quan definim un format per a un determinat camp i estem dient Access, com s'han de presentar les dades en aquell camp? Access té formats predefinits per a algun tipus de dades, per exemple, els camps numèrics, si aquí tinc un camp de número, aquí el format, desplego, i tinc totes aquestes opcions. Ja ho havíem vist en el vídeo anterior. Número general, moneda, euro, fixa, estàndard, etc. També, per exemple, en els camps de data, si em poso aquí, estem aquí a camp de data i hora, el format, si jo desplego aquesta opció d'aquí, doncs em deixa una data general on hi ha dia i hora, data llarga, amb el dia de la setmana i el nom del mes, data curta, mitjana, data curta, hora, etc. Però també podem definir els nostres propis formats utilitzant símbols. Per exemple, si posem el símbol d'admiració en un camp de número, ens el posarà a l'esquerra. Per defecte, si aquí mirem la taula, com a full de càlcul, els noms, el que és text, ho posa a l'esquerra i el que són números ho posa a la dreta per defecte. Però ara, si jo volgués, per exemple, aquesta columna d'edat, tenir aquest número a l'esquerra, vaig aquí a la vista disseny i a edat, aquí format, li poso un signe d'admiració. I només això, desant, ara puc veure com l'edat m'ha passat a l'esquerra. Per altra banda, si en un camp de text volem canviar l'alineació, anirem aquí a l'opció última, on posa alineació de text, i aquí on posa general, li podem dir esquerra, centre, dreta, distribuir. Val? Per exemple, si el volguéssim centrat, clico aquí, i ara si deso i miro, el nom ja queda centrat. Per visualitzar millor les dades, Access ens permet modificar el format de les taules. Des de la pestanya Inici, que estem aquí ara, Inici, dins el format de text, aquesta zona d'aquí, tinc aquesta opció d'aquí, que és per, si ens posem a sobre, alternar el color de la fila. Per tant, jo vull, per exemple, que estigui alternat el blanc amb el blau, per exemple. I em crea aquestes franges que em permeten veure molt més bé les dades. A part d'això, també ens permet tenir totes les línies de quadrícula, només les horitzontals, només les verticals i sense línies. Val? Llavors, normalment ja surt per defecte aquesta opció i normalment ho deixem així per veure-ho millor. Encara hi ha més opcions. Si cliquem aquí, aquesta pestanyeta d'aquí s'obre aquesta finestra i li podem dir sense relleu, que és com està ara, amb relleu, aquesta opció d'aquí també. Aquí també li puc treure la quadrícula o mostrar-la, horitzontal, vertical, el color de fons, si ara volgués un color de fons així, quedaria, ho hauria tot blau. Aquí normalment ho posem automàtic. Aquí el color de fons, diguem acceptar, aquí el color de fons alternatiu és el que hem fet abans, jo podria canviar per un altre, vale, i ara m'ha canviat. Aquí també el color de la quadrícula és aquest gris, que quasi bé no es veu, podríem posar més fort, negre. Val? Li diem acceptar, ara ho veiem millor. Val? Es tracta de visualitzar-ho millor. I aquí a la direcció d'esquerra a dreta o de dreta a esquerra, en un moment donat, si aquesta taula és molt gran, ens interessa veure-la al revés, li diem acceptar i em posa les dates al revés. Torno a posar-ho normal, d'esquerra a dreta i acceptar. Pel que fa als formats personalitzats, pels camps de text, els que siguin text, per exemple, nom, cognoms, adreça, val? Jo, si li poso aquest símbol, em posarà tots els caràcters en minúscules. Si ara deso la taula, en el camp de nom, veig tots els texts, tot el text que és introduït en minúscula. Si, pel contrari, poso l'altre símbol, el del més gran, deso, i ara els veig tots en majúscula, només amb aquest símbol. Access també ens permet posar els noms dels camps en color. Per exemple, si jo vull tota la columna de noms d'un color, doncs escric aquest símbol, que és el et o ampersand, val? I llavors, seguidament, el color. El color va entre aquests parèntesis i en castellà, i amb la primera majúscula.
Jo tanco aquí, deso, i ara veig aquest camp, el camp de nom, de color blau. Li he de posar aquest símbol aquí davant, perquè si li trec no funciona. Ara no funciona. Aquest símbol vol dir que hi pot haver-hi un camp, o sigui que pot estar buit o que pot haver-hi text, val? Però si no ho poso no funciona, eh? O sigui, per tant, he de posar aquest símbol. I ara ja funciona. També puc fer una combinació dels dos símbols que hem explicat abans. Per exemple, jo vull que sigui tot en minúscules i blau, doncs posaria així. No cal posar llavors aquest altre símbol del et o ampersand. Deso, i ara ho veig en minúscules, i blau. Si ho poso al revés, ho veuria en majúscules. Majúscules, blau. Així doncs, si posem aquest símbol, cal un caràcter de text, o sigui, és obligatori posar-lo. Aquest és que podem o no posar-lo, podem posar un caràcter o deixar la posició buida, converteix tots els caràcters en minúscula, converteix tots els caràcters en majúscula, i en aquest cas podem posar el color. Aquí tenim l'exemple. Si posem això surt el text blau, si posem això surt majúscules i blau, si posem això minúscules i blau. Els camps de tipus número i moneda consten de quatre seccions. Podem posar fins a quatre seccions, no vol dir que les haguem de posar totes. La primera secció, aquestes seccions estan separades per punt i coma. La primera secció és per números positius. Per exemple, si poséssim 0 i color verd, doncs ens marcaria els números positius en verd. La secció 2, també, després del punt i coma, hem de posar números negatius, per tant, hem de posar el símbol de negatiu, número i el color que el volem. Si el volem vermell, doncs ens marcarà els números negatius en vermell. La secció 3 és per si tenim valor 0, o sigui, quan jo poso un 0, em retorna la paraula 0 i m'ho torna de color blau. I la secció 4 és quan no tenim dades. Per exemple, si nosaltres estem introduint dades i en aquella casella, en aquella cel·la, no volem posar res, apretem la tecla tabulació, salta la següent i sortiria escrit sense dades i de color magenta. Si ara tota aquesta sintaxi la passo a la base de dades, copio. I, per exemple, tinc aquí un valor on he enganxat aquesta sintaxi, de manera que quan jo no escric res, apreto la tecla tabulació, em queda sense dades. Si aquí escric negatiu, em queda vermell. Si ho escric positiu, em queda verd. I si no escric res, si escric un 0, em queda blau i m'escriu 0. Aquí tenim un altre exemple, aquí baix, on m'escriurà un número amb comes i amb separador de milers, i em posarà el text unitats a darrere, i això ho havíem vist, és com a full de càlcul, que ja havíem vist, i a la segona secció m'escriurà els números negatius en vermell, de manera que els hashtags són posicions de números, però no són obligatoris, o sigui, si jo no els poso, no m'obliga a posar-los. La coma és tal qual, separador decimal, 0,0 vol dir que sempre quedaran, si no s'introdueix cap valor, quedarà 0,0, que ja m'està bé. Per exemple, si jo poso 10, m'escriurà 0,0, val? Perquè aquests no són obligatoris, però aquests quedaran escrits. Val? Llavors, entre cometes, unitats, perquè tot el que escrivim entre cometes, com posa aquí, queda com a text. Punt i coma comença la segona secció, menys el mateix que hem dit abans, els hashtags, 0,0 també, i unitats, i al final puc posar vermell perquè m'ho escrigui de vermell. Val? Llavors, jo selecciono tot això, ho copio, ara perquè ho tinc escrit aquí, però això s'escriu directament en el programa, i me'n vaig aquí on posa quantitat, que és número, que estem fent els formats, i li enganxo. Val? Ara jo, a la que veig, ho deso, ho miro, val? I aquí m'apareix el text unitats. Val? Aquí si posés, clar, negatiu seria molt estrany, però si poso 25 amb negatiu, me'l poso en vermell i amb el text unitats a darrere. I sempre amb respecte als decimals. Si jo escric 10 només, val? Em posa també el text i amb respecte a les comes.
Això està bé perquè pel programa això continua sent un número, val? No deixa de ser un número, però nosaltres ho veiem amb aquest text unitats que pot estar bé per a la persona que entra les dades. El codi postal de vegades ens demanen que sigui número. Llavors, com que amb un número jo no li puc posar màscara d'entrada, el que sí que puc posar és una mica un format, però amb zeros, per exemple. Poso 5 zeros, 1, 2, 3, 4 i 5, i ara quan deso i ho visualitzo, aquí li puc posar 0. Val? Quan li poso format, el camp següent m'apareix així, fins que no l'omplo. Eh? Jo aquí ara l'omplo i ja està. I el següent em torna a aparèixer així. Eh? En canvi, amb la màscara d'entrada, no. M'apareixen els marcadors de posició. I, per exemple, si volguéssim també que el telèfon fos, ara em poso aquí telèfon, que fos número, aquí també li podria dir el format, val? Entro aquí i podria posar això, 000, guió, 12, guió, 12, guió, 12, val? I d'aquesta manera, ara quan visualitzo, val? Jo escric aquí un telèfon, val? I quan ja apreto la tecla tabulació ja me'l separa amb els guionets que li he donat abans. Eh? O sigui, està bé quan són camps de número, val? Que no li podem posar màscara, sí que li podem definir un format. De la mateixa manera que hem pogut canviar un camp de número amb aquests formats, també podem canviar un camp d'autonumeració i això és interessant, perquè moltes vegades si nosaltres veiem amb la vista... Si nosaltres mirem amb la vista camp de dades, aquí els IDs, si ho vaig incrementant, val? Em van afegint 1, 2, 3, val? I a mi m'interessaria, per exemple, si fos una factura, doncs que posés factura 1, factura 2, factura 3, etc. Com ho puc fer això? Doncs vaig aquí al camp d'autonumeració i aquí a format faig el mateix que he fet abans. Per exemple, si vull que posi factura, doncs poso entre cometes fac, barra baixa, tanco cometes i aquí posaria 4 dígits, 2, 3, 4 o més, els que volguéssim, i fins i tot li podria posar un color. I ara si volgués que això em sortís de color blau, posaríem azul, tanco, val? I ara això si ho deso, val? Ara ja em surt les factures amb aquest nom personalitzat de color blau i incrementable. O sigui, ara jo si vaig afegint coses, val? Em va incrementant aquest valor i està molt bé perquè està personalitzat. Els camps de tipus de teoria n'hi ha molts, aquí només n'he posat uns quants. Per exemple, si escrivim una D, retorna el dia del mes, val? Amb un dígit. Si escrivim dues Ds, retorna el dia del mes amb dos dígits. Si escrivim 3D, en retorna les dues primeres lletres del dia de la setmana. Si escrivim 4Ds, el nom complet del dia de la setmana. Val? Aquest seria igual que el predefinit d'hora curta, aquest seria el predefinit d'hora llarga, i si escrivim C, per exemple, retorna el dia de la setmana amb 01, 02, 03, val? En funció de dilluns, dimarts, dimecres. Llavors fem la prova. Val? Jo aquí he posat un camp de data i hora. Si escric la D, val? Si jo escric dia 2, apreto tabulació i em retorna el 2. Si escric dues Ds, em retorna 0,2 per qualsevol data. O em retorna 16, depèn del dia del mes. Si escric 3D, aquí, 3, val? Em retorna el dia de la setmana les dues primeres lletres. Si jo aquí poso dijous, si marco un diumenge, D, G. Si em marco un dilluns, D, L. Això ho retorna en funció, en català o en castellà, en funció de l'idioma del sistema operatiu. Perquè hi ha ordinadors que estan en castellà, el sistema operatiu, i això ho tornaria l'1, de lunes. Llavors, l'altra opció, que hem dit, 4Ds, em retorna el dia sencer de la setmana. Si em poso 5,
Val? Em retorna la data curta. Si em poso 6, aquí fins i tot ja m'ha posat. Val? Si em poso 2, 3, 4, 5, 6, em retorna la data llarga. La diferència entre màscares d'entrada i formats personalitzats és que les màscares d'entrada serveixen per controlar l'entrada de dades i defineixen com s'han d'introduir les dades en un camp. Els formats personalitzats defineixen com es mostra un valor sense afectar les dades, per exemple, el color, les majúscules, minúscules, etc. Les màscares d'entrada només es poden aplicar a camps de text i camps de data i hora. Per tant, si jo aquí, per exemple, tinc telèfon com a número i clico aquí a màscara d'entrada, em diu que desi i ens diu això. L'assistent per màscares d'entrada només funciona amb tipus de text i data. Per tant, jo, si volgués posar una màscara d'entrada de telèfon, doncs podria posar amb text, val? I llavors sí que li puc aplicar una màscara d'entrada. Clico aquí, deso i se m'obre aquest assistent per màscares d'entrada. Aquí podem provar, o sigui, aquí contrasenya, si em poso aquí, doncs escric lletres i veiem com queda. Per exemple, si jo volgués el número de telèfon, doncs aquí faig provar i podria escriure el format. Per exemple, i aquí. Val? Això és per provar. Llavors, si això és igual, si ho esborrem, si jo li dic a següent, se m'obre l'opció per canviar-lo. Deixa de canviar la màscara d'entrada. Llavors aquí, per exemple, jo si volgués que em posés aquí més 34, val? Que sí, no, més 00. Aquí, tancar parèntesis, o sigui, aquí podríem posar el més 34 o el codi d'un altre país, espai, i els zeros, 1, 2, 3, espai, 1, 2, 1, 2 i 1, 2. Val? Llavors, el caràcter del marcador podem triar, però normalment es fan servir aquests, de posició baixa. Aquí podríem provar-lo. Aquí ja escriuríem 34, per exemple, i aquí el número. Val? Això és per provar només. Següent. I, clar, amb els símbols, o sigui, aquí ja m'estaria bé, perquè si poso aquest no m'apareixerà tot això d'aquí. Per tant, jo marco aquest, dic següent i finalitzar. Val? I ara aquí, ja això ja si ho mirem, passem la taula, val? El format de telèfon ja ha quedat així. Clar, aquí m'ha agafat les dades que ja tenia, però aquí ja les puc canviar. En canvi, per exemple, si aquí codi postal li posem un format, o sigui, és número, i li posem un format, per exemple aquest, jo ara com visualitzo, sí que, o sigui, sí que em respecta, però també el que passa és que li puc canviar els números o posar-ne de més. Val? Jo ara aquí tinc això guardat i clar, si puc posar 1, 0, 8, 5, 6, 1, per exemple, val? Cap problema, sí que em respecta, puc posar el 0 davant, però aquí li puc posar altres números i més llargs i no em diu res. O sigui, no li afecta, o sigui, li dona format si fas bé la introducció de dades, però si no, no. Per tant, és molt millor si nosaltres ens volem assegurar que s'entrin les dades correctament és posar una màscara d'entrada. Amb l'assistent de màscares d'entrada, quan jo clico aquí, val? Només podem utilitzar aquestes, contrasenya, telèfon, hora llarga, etc. Val? Llavors, clar, si jo vull, per exemple, una màscara d'entrada per al codi postal, això no ho he d'obrir. Per tant, jo m'haig aquí cancel·lar i en lloc d'escriure a format, escric aquí a màscara d'entrada. Per exemple, aquí codi postal, li posaria els 5 zeros, val? I deso. Això quan ho deso, ara ho visualitzo, val? I ara aquí, val? Ja m'apareix, això ho esborro, ja m'apareixen els marcadors a baix per omplir dades. Jo ara aquí puc posar, val? I aquí també, val? I ara ja puc entrar dades i el que no em fa és que jo em pugui passar. Ara si escric més números, a la que jo intento escriure més números ja o sigui, m'avisa que no ho estic fent bé. Val? Per això és interessant posar màscares d'entrada en lloc de formats en aquests camps que no volem que la gent s'equivoqui a l'hora d'entrar dades. Si volem que un camp sigui d'entrada obligatòria, és a dir, que no volem que quedi buit, hem d'anar dins de propiedades del camp on posa requerido i marcar-li sí.
Si ara ho comprovem, anem aquí a la vista, desem la taula i jo introdueixo dades, aquí preto la tecla tabulador, val? I aquí, si jo preto la tecla tabulador, no em deixa ni apretar-la. En canvi, si entro dades, qualsevol cosa, llavors ja em deixa apretar. Aquí torno a apretar i no em deixa introduir dades. Podem introduir camps amb valor predeterminat. És a dir, quan tenim dades, per exemple, una taula de clients o una taula de treballadors, que la majoria són del mateix lloc, per exemple, aquí la localitat, tots són de Barcelona. Doncs, per no haver d'anar escrivint Barcelona cada vegada que estic en aquest camp, podem escriure aquest valor a valor predeterminat. O sigui, si jo estic aquí i valor predeterminat, jo aquí escric Barcelona. No cal escriure entre cometes. De fet, si esborro les cometes, no fa igual. Ja me les posa ell. Val? I jo ara, si miro, val? Aquí a localitat, aquestes perquè ja estaven escrites, però si jo estigués aquí, a la següent registre ja m'ha escrit Barcelona. I en un següent registre, a veure, aquí haurem d'escriure alguna cosa, però aquí veiem ja que en els nous registres apareix Barcelona. Per tant, això sempre ho hem de fer al començament, abans d'introduir totes les dades. Si, per exemple, en un camp de data volem que ens posi la data d'avui, doncs aquí a valor predeterminat li puc posar la fórmula igual fetge, que de fet ja surt aquí, val? Que és obrir i tancar parèntesis, i ara si deso, val? I ja em posa la data d'avui. També en lloc d'aquesta podríem obrir el generador d'expressions, esborro això, vaig aquí, l'obro, i a funcions, funcions incorporades, per exemple, fetge i hora, ja posem aquest, i si li diem a hora, val? Me l'afegeix aquí, acceptar, val? Si ara vaig a mirar, deso, val? Aquí m'està posant la data i l'hora d'avui. O sigui, està bé perquè si volem un registre que quedi imprès a l'hora, doncs va bé. La regla de validació ens permet controlar l'entrada de dades segons el criteri que s'especifiqui. Per exemple, aquí tenim alguns exemples. Aquí podríem especificar que el valor estigui entre el 100 i el 2000. Aquí que el valor sigui diferent de 0. Quan posem aquests símbols de més petit i més gran així un al costat de l'altre, vol dir que sigui diferent. Això també ho havíem vist amb l'Excel, amb el full de càlcul. També aquí, si escrivim literal entre 0 i 100, val? O sigui, s'ha d'escriure entre, tal qual, i la I en castellà, això sí, només podem escriure valors entre el 0 i el 100. Aquí, per exemple, tenim una data, val? Que ha de ser més gran que l'1 de gener de 2023, igual, o sigui, més gran o igual que aquesta data. Val? Llavors, si escrivim una data anterior, no ens deixaria. Aquí, si volem posar entre dates, per exemple, només el mes de gener del 2023, aquí amb text, per exemple, si jo vull que escrigui o només home o només dona, o sigui, és un camp que només podem escriure o H o D, amb majúscules o minúscules, és igual. I, per exemple, aquí un camp per dir que només poden ser majors o igual a 18 anys. Si ho veiem a la base de dades, aquí, per exemple, sexe, he posat text curt, i que només pugui entrar H o D, d'home o dona. Aquí a edat li he posat que només vull que sigui més gran o igual a 18. Per exemple, ara si deso, val? Aquí dona, si jo escric un altre caràcter, per exemple la S, no em deixa. I a més he escrit un text de validació. Aquí, si torno a veure, ara he d'escriure H o D, si no, no em deixa sortir. Val. Aquí, o sigui, a part de la regla de validació, que jo he escrit aquesta dels 18 anys, per exemple, aquí ha de ser major de 18 anys. I aquí a sexe, per exemple, he escrit aquesta regla de validació i el text de validació, que està bé perquè així indica l'usuari, la persona que entra les dades, què està fent malament. Val? Llavors, aquí clico això. Val? Llavors, a més, aquí li he posat que ha de ser en majúscules, o sigui, si jo escric una D en minúscules, val? Aquí, jo escric aquí
una H o una D en minúscules, val? I me la converteix en majúscules, que això també està bé, eh? I a part, la regla aquesta, si jo aquí escric una altra lletra, no em deixa, eh? Llavors, aquí a 18, si jo escric aquí 12, no em deixa, ha de ser major de 18 anys, val? I he d'escriure una altra dada major de 18 anys, si no, no em deixa entrar al registre. Per escriure regles de validació, ho podem escriure aquí directament o també obrir el generador d'expressions i ho escrivim aquí, on també podem utilitzar funcions, constant, operadors, etc. El tema d'indexar camps. De vegades ens interessa que un camp estigui indexat, és a dir, que estigui ordenat alfabèticament, com podria ser un camp de cognoms o localitat, o sigui, que en obrir una taula ens posés per ordre els cognoms, ens posés per ordre la localitat. La funció principal dels índexs és, doncs, que ens ajudin a fer consultes més ràpid i més eficaçment. Per indexar camps he d'estar a la vista Disseny i a la pestanya Disseny de taula. I tenim aquesta opció d'aquí, Índices. Si fem un clic aquí, com que jo tinc aquí un ID treballador que és un camp autonomèric, em diu que ja està ordenat això. O sigui, és a dir, simplement de posar una autonumeració ja tenim un ordre. Per tant, quan jo miro les dades, val, em segueix aquest ordre. O sigui, està indexat pel número d'ID, eh? D'ID del treballador. Si jo vull indexar per cognoms, és a dir, per quan faig una consulta em surtin els cognoms ordenats alfabèticament, hauria de marcar-ho aquí sota. Per exemple, aquí ja ho tenia marcat, però val? Sempre hi ha l'opció de no, per defecte surt no, i aquí sí amb duplicats. Duplicats vol dir que es poden duplicar valors, clar, hi ha molts cognoms que repeteixen, per tant hauríem de posar sí amb duplicats. Si li posés sí sense duplicats, voldria dir que no es poden repetir valors. Clar, això seria, per exemple, un cas com DNIs. Aquest seria sense duplicats perquè no hi poden haver-hi dos DNIs iguals o números de telèfon, etc. Però normalment ho posem sí amb duplicats. A la que jo li he posat això, sí, amb duplicats, si me'n vaig a índices, ja em surt aquí, val? Surt aquí el nom de l'índex, que això ho puc canviar, eh? Podria posar, o sigui, perquè ho veiés, podria posar índex cognoms, val? El nom del camp ja me l'ha seleccionat i ascendent, val? Quan jo clico aquí, principal, no, única, val? De vegades ens diuen amb registres únics, val? Llavors diria sí. Registres únics és el que hem dit abans, eh? Si amb duplicats o sense duplicats. O sigui, si jo poso aquí únic no, per tant, permet duplicats. Si li poso que sí, no permet duplicats, eh? Per tant, aquí li poso que no i ja està. Si ara mirem com queda, val? Aquí no es veu res. O sigui, continua ordenant per l'ordre de l'ID treballador. Val? Per què? Perquè quan anem aquí al disseny, a índices, aquí està en primer lloc ID treballador. O sigui, primer l'ordena amb ordre ascendent per l'ID treballador i després amb ordre ascendents pels cognoms. No ho veiem aquí a la taula, però internament crea una estructura que manté ordenats aquests camps, el de cognom, encara que aquí no ho veiem ara, eh? Llavors, això ens serveix perquè quan nosaltres creem consultes, doncs serà molt més ràpid i molt més visual fer una consulta on aquests camps de cognom, el camp de cognoms, estigui ordenat alfabèticament. Ara aquí, si tornem a la vista Disseny, i ara aquí torno a clicar a Índices, i trec aquest, l'ID treballador, aquest el suprimeixo, eliminar fila, val? Només em queda aquest índex cognoms, i ara si deso, i visualitzo, val? Ara ja m'ha endreçat automàticament per cognoms, d'acord? Aquí hi ha l'ID treballadors, ara queda desordenat, però ja ens interessava per cognoms. Doncs el que va bé és això, eh? Llavors també per fer, a part de la taula, també per fer consultes, doncs ens sortirien per ordre alfabètic. L'únic problema dels índexs és que alenteixen la taula, ja que cada vegada que s'introdueix un registre, el programa l'ordena internament. Per tant, fa anar una mica més lent la base de dades. Moltes vegades tenim dades en format digital, per exemple, un full de càlcul o un CSV, que és on seria el mateix en aquest cas. Si l'obrim, aquí tenim un munt de productes, val?
que si jo els he d'entrar manualment, doncs és molta feina. Ja que ho tenim en digital, ho podem passar a l'Access d'una manera molt ràpida. En el curs passat ja vam explicar com passar-ho d'un document de text aquí. O sigui, si ho tenim en un document de text, no ho podem importar directament a l'Access, però si ho tenim en un document de text, ho podem passar en un full de càlcul i aleshores ja passar-ho directament a l'Access. Per importar dades d'un full de càlcul, anem a la pestanya Datos externos, que és aquesta d'aquí, i seleccionaríem Nuevo origen de datos. Un arxiu Excel. El que sí que prèviament hem de tenir tancat l'arxiu, o sigui, si el tenim obert ens donaria error. Val? Llavors, si jo tinc un full de càlcul de l'Excel, clico aquí. Val? Jo ara aquí, per exemple, en tinc un de descarregat a baixades, XLSX, cap problema, l'obriria i l'importaria. Però de vegades ens demanen que obrim un arxiu, o sigui, que importem un arxiu des d'un CSV. CSV sí que és un full d'Excel, però ho agafa com a arxiu de text. Per tant, clico aquí i aquí a baixades també tinc un CSV, que és aquest d'aquí, i li diria obrir. Això li dic importar l'origen de dades en una nova taula, val? Li dic acceptar. Aquí li dic que està delimitat per comes o tabulació, val? No és aquest d'ancho fijo, és aquest d'aquí. Aquí ja em reconeix les columnes, o sigui, reconeix que el punt i coma separa columnes, val? O la tabulació, o el canvi de cel·la separa columnes. Aquí li dic que la primera columna conté els encapçalaments, perquè si no això m'ho agafaria com una dada més. Següent. Aquí ja està bé, perquè és el nom de... Això ho puc canviar més tard, o sigui que no passa res. Següent. Val? Aquí li dic que la clau principal la puc escollir després o abans. Val? Aquí, per exemple, jo posaria... O sigui, mira, si li diem que ens agregui ell la clau principal, ens crea el camp ID, doncs no estaria malament. Val? Si li diem que l'escollim nosaltres, hem de triar nosaltres quina seria la clau principal. Val? I sense clau principal ho agafa així. Li poso aquest perquè em posa l'ID, que seria clau principal, i següent. A la taula seria productors eco, ja estarà bé. I finalitzar. I dic, tancar, això no cal. I aquí ja tinc totes les dades que tenia en el full de càlcul.